Hi ha moltes maneres de voler-se, saps? Però la seva era total. Un amor especial com n'hi ha pocs, i ells ho sabien. Tinc molt d'orgull de veure tot el que has aconseguit. Tots els enamorats del món veuen que el seu amor és únic i diferent, però el d'ells hi ho era. Estaven fets l'un per a l'altre, es tenien i desitjaven fondre's en un només. Cada bes, cada carícia, no hi ha paraules per a descriure aquesta emoció.